el tema de la mixta, hem tingut la sentència que ha qüestionat algun aspecte de la constitució de l'empresa mixta. Uh-huh. Aquesta sentència està recorreguda en cassació. Uh-huh. I per tant el Tribunal Suprem tindrà l'última paraula. Mm. Què pot passar amb el Suprem? Quins dos escenaris ens trobaríem? Bueno, o bé confirmarà els actes de constitució de la mixta, mm-hmm, o bé confirmarà la sentència. Si confirma la sentència, doncs el que haurem de fer és la depuració, se'n tornarà a l'àrea metropolitana, mm-hmm, i l'aigua seguirà a Aigües de Barcelona. I efectes de la ciutadania, quin seria l'efecte? Això té alguna relació? Efectes de la ciutadania no té cap mena d'efecte. Mm-hmm. En el sentit que Aigües de Barcelona porta 150 anys prestant el servei, mm-hmm, i per tant fins al 2053 pot seguir prestant el servei. De fet, la sentència reconeix l'existència de títol, de drets, d'actius, etc. per poder prestar el servei d'abastament d'aigua en baixa. Mm-hmm. Vale. Però que només sigui la depuració, augmentaria la tarifa en aquest aspecte? No té per què augmentar la tarifa. El fet de fer el cicle integral és de gran utilitat pel reaprofitament de les aigües i per optimitzar els recursos. En una zona amb molt estrès hídric, doncs és racional fer el cicle integral. I per tant, integral és el que ens ha de permetre optimitzar els recursos. És a dir, és eficiència 100%. Absolutament. En qualsevol cas, el partit es jugarà al Tribunal Suprem. I en aquests moments, fins que... De fet, perdona, la pròpia sentència reconeix la complexitat jurídica del fet, i hi ha un vot particular que és absolutament asimètric a la pròpia sentència. Què diu aquest vot? El vot particular el que fa és donar per vàlid la constitució de l'empresa mixta. És a dir, el títol del 1953 i donar validesa a la constitució de l'empresa mixta, les valoracions, etc. Tot el que s'ha fet. Ara hi ha el recurs presentat. Fins que no hi hagi una sentència, les coses queden tal qual, partit aturat? Tot segueix igual, és a dir, la sentència no es ferma. Això implica que tot segueix exactament en la mateixa situació que estava abans de la sentència, és a dir, seguim prestant el servei de la depuració i quant a l'aigua, òbviament, no hi ha cap canvi, absolutament cap canvi. Per molts anunciats que es puguin fer, no hi ha cap canvi en la situació prèvia a la sentència. Thank you.